El 30 de maig arriba en posta el quart Lo Riu Sona, un festival que enguany tindrà com a protagonistes Miki Núñez, Ita Cabán, Roba Estesa, Gertrudis, Arquitriomf, Guaiana i també un grup de denominació d'origen ebrenc, Elma. El cartell, difícil de confeccionar en cada edició, té l'objectiu de convertir el festival en una cita familiar. A part de la vessant solidària és que sigui un festival familiar. Fins i tot aquest any hem retocat de nou l'hora i obrirem portes a les 5 de la tarda i començarem a les 6 de la tarda perquè aquelles famílies que vulguin assistir al festival puguen venir en família, matrimonis, en crios, ja que hi ha bandes que es tiren molt a un sector infantil o juvenil, no? En aquest cas com és la presència de Miki Núñez, que ja ens està implicant que molta gent jove vingui al festival. Com cada edició, el festival serà solidari i enguany els beneficis es destinaran a Creu Roja, que ja té molt clar a quin projecte repercutiran. Els beneficis aniran destinats a un projecte que també compartim amb l'Ajuntament, que són famílies, xiquets i xiquetes, els que intentem millorar-los a través de l'esport i el reforç escolar i la sanitat, millorar-los la vida. A vegades ens queixem de que necessitem molt per a poder mantindre estos 70, 80 o 90 xiquets i xiquetes. El festival obrirà portes a les 5 de la tarda i té l'objectiu de ser la cita musical que faci de nexe d'unió entre València i Catalunya i que ja està més que consolidat a les Terres de l'Ebre. Hi haurà coses que se suspendran, no?